La crisi sociosanitària actual està tenint conseqüències directes en la vida de les dones. A les portes de la commemoració del 8 de març, el Consell Comarcal referma el seu compromís en matèria de polítiques feministes com a resposta a la Covid-19. L'Observatori Comarcal posa de manifest que les dones són un dels col·lectius més afectats per l'impacte de la pandèmia. Tot plegat, ha agreujat les desigualtats de gènere que ja hi havien. Per aquest motiu, el Consell Comarcal acull la mostra L'enginy invisible, dones i tecnologia, passat, present i futur, basada en un treball de recerca d'investigadors de la UPC. Una mostra sobre dones i tecnologia impulsada per les universitats UPC i UBIC, Societat Catalana i HP. Aquesta exposició pretén donar visibilitat a les contribucions de les dones en els àmbits de l'esfera política i treball, donant a conèixer models a seguir i posant en valor el coneixement femení. Per aquest motiu, el Consell Comarcal acull la mostra L'enginy invisible, dones i tecnologia, passat, present i futur, basada en un treball de recerca d'investigadors de la UPC. Una mostra sobre dones i tecnologia impulsada per les universitats UPC i UBIC, Societat Catalana i HP. Aquesta exposició pretén donar visibilitat a les contribucions de les dones en els àmbits de l'esfera política i el treball, donant a conèixer models a seguir i posant en valor el coneixement femení. D'altra banda, des de l'entitat, posen èmfasi en la necessitat que les polítiques feministes han d'estar al centre de les anàlisis del context de la pandèmia. D'aquesta manera, es podrà determinar l'augment de les desigualtats en àmbits laborals, socials, familiars, econòmics i violències masclistes. D'altra banda, des de l'entitat, també posen èmfasi en la necessitat que les polítiques feministes han d'estar al centre de les anàlisis del context de la pandèmia. D'aquesta manera, es podrà determinar l'augment de les desigualtats en àmbits laborals, socials, familiars, econòmics i violències masclistes.